Quan en Thomas va néixer, a mitjans del segle XIX, aquesta era tota la llum que hi havia a casa seva i a totes les cases del món. I la llum dels carrers no era millor. La formaven uns pocs fanals de gas que cada vespre s'havien d'encendre manualment un a un per cadascuna de les ciutats del país. Però més enllà d'aquesta incomoditat, la poca llum dels carrers representava un autèntic perill. Quan es feia de nit, els foscos carrers es convertien en territori de lladres i malfactors que actuaven amb impunitat. En Thomas Edison va entendre que la llum era una necessitat i es va posar a treballar en el que esdevindria la primera bombeta incandescent de la història. Les bombetes d'Edison donaren resposta a una necessitat i varen canviar el món. Una curiositat. Sabíeu que les primeres llums de Nadal no varen ser més que una campanya publicitària d'Edison per promocionar el seu invent? Aproximadament en la mateixa època, en Henry va créixer en carrers plens de carruatges estirats per cavalls. Hi havia cavalls per tot arreu i transportaven de tot, des de mercaderies a persones. Tot funcionava bé. L'invent semblava perfecte, immillorable. Però en Henry es va fixar en que la gent moria per culpa dels cavalls. Centenars i centenars d'animals generaven milers de tones d'excrements cada dia en cada ciutat. No només resultava desagradable per l'olor, sinó que la gent emmalaltia i moria, per exemple, de disenteria. Milers i milers de persones, petits i grans, morien cada any per culpa dels cavalls. Així que va pensar que substituir els cavalls per vehicles de combustió interna seria una bona solució, però aquests eren massa cars i no s'ho podien permetre la majoria. Així que Henry Ford se les va enginyar per aconseguir una fàbrica de cotxes barats. Va muntar la Ford Motor Company i va inventar la producció en cadena, un sistema que abaratiria molt els costos de fabricació d'aquests vehicles. Per cert, una curiositat. Quan sents dir als teus pares que el cotxe té una potència de 100 cavalls, significa que té una potència equivalent a la d'un carruatge estirat per 100 cavalls de debò. D'aquesta manera, en aquella època, els usuaris entendrien exactament a què es referien quan es parlava de potència d'un cotxe. Edison va inventar la bombeta. Ford va aconseguir abaratir la fabricació d'automòbils. En tots dos casos, es varen adonar d'una necessitat que ningú havia resolt abans, probablement perquè tothom ho donava per normal, des de la foscor de la nit a les tifes de cavall, tot normal, oi? Però ells varen tenir una visió. On ningú es plantejava el problema, varen veure una necessitat, i les seves solucions varen esdevenir una revolució per la humanitat. Tots els avenços tecnològics, petits o grans, sempre han tingut una meta en comú: resoldre una necessitat. Aquesta solució pot donar-se a través de la invenció d'un nou enginy o de la millora d'un invent ja existent, per exemple, fent-lo més assequible per a tothom. Però tots, repeteixo, tots, parteixen de la acurada identificació d'una necessitat.